I ja estem començant a veure com jugadors que ell havia tingut a diferents fases, ara en dia són entrenadors. Tenim del seu Barça, Mascherano, ha guanyat un Mundial Sub-20, està a l'Inter de Miami, està fent prou de la seva feina. Tenim el Xavi, també de la mateixa escola. I jo recordo que a més només em falta un per completar, que el Pep va dir al Barça que ell tenia claríssim que quan fossin entrenadors, hi havia dos jugadors del Barça que serien entrenadors brillants, que serien Mascherano i Busquets. I Gavi Milito, espera, que Gavi Milito està a les Chivas de Guadalajara. De moment encara no és un entrenador destacable, però ja ha començat la seva carrera clarament. Un que potser ara ens ve més recent, més al davant, un que va tenir el Bayern, Xavi Alonso, que també té un futbol propositiu, quasi que et diria potser més arriscat i tot, que el del Pep, amb un estil similar, però... I després tenim potser els que estan més al dia a dia de la gent, no? Que actualment és el Vincent Kompany, que l'altre dia es va patejar al PSG, i l'altre és Mikel Arteta, que també està fent molt bona feina a l'Arsenal. De fet, en aquests moments els líders de les 4 grans lligues són alumnes seus. El Kompany a Alemanya, l'Arteta a Anglaterra, el Xavi Alonso a Espanya i el Luis Enrique a França. Luis Enrique el podem considerar alumne seu? Bueno. I per altra banda, la relació entre ells dos és tan estreta i ha estat tan estreta durant tants anys que, diguem-ne, Luis Enrique ha begut molt del Pep, tot i que té una personalitat pròpia i caràcter propi.